macroprojectes d'infraestructures energètiques és molt simple i avui tenim tecnologies per fer-ho. És la generació distribuïda, és a dir, convertir la ciutadania en generadora de tota o part de l'energia que fa servir en la seva vida quotidiana. I això ho podem fer, tenim tecnologies a l'abast, de preu, perquè simplement cal la voluntat política de facilitar. És a dir, si volem ser sobirans energèticament, a nivell de país, a nivell de comarca, a nivell de municipi o a nivell familiar, només hem de fer una cosa, posar-nos a generar. I si ens posen traves, saltar-nos les traves. I no espantar-nos per les regulacions que es puguin fer des d'instàncies superiors com l'Estat, de dir posar-hi dificultats. I les dificultats es superen col·lectivament empenyent. Perquè al fi i al cap el que volem és un sistema energètic democràtic, perquè la democràcia no ha arribat als sistemes energètics. Tenim una democràcia formal on podem decidir cada 4 anys a qui votar, però no ens demanen mai l'opinió si volem la mar, si volem una gran central tèrmica al Besòs, si volem una gran central tèrmica al Port de Barcelona. No ens ho demanen, això. Per què no ens ho demanen? Llavors, en una situació democràtica fora lògic que hi hagués un debat entre els que proposen aquestes estructures i les persones que les critiquem perquè són en el segle XXI ja no són necessàries, pot ser d'una altra manera, un debat i que la població decidís en democràcia. Perquè al fi i al cap la democràcia energètica el que es basa és una cosa molt simple. Es basa en donar poder a les persones i a les comunitats perquè aprofitin els béns comuns que tenen al seu entorn, siguin energètics, siguin d'un altre tipus, per treure'n profit ells col·lectivament, perquè ara ens trobem en una situació d'espoli territorial degut als sistemes energètics. Perquè la factura que paguem tots nosaltres en els grans oligopolis és diner que surt dels nostres municipis i se'n va. En canvi, si aprofitem les fonts locals, amb tecnologia local, siguent de propietat comunitària o individual, fem economia circular. I aquesta economia circular és la que mantindrà les nostres comunitats. Per tant, jo us encoratjo a participar en projectes col·lectius d'energies renovables, tot i les barreres que ens posen des d'instàncies estatals o les que siguin. Trenquem aquestes barreres, desobeir-les i fem possible l'autosuficiència energètica de les nostres comunitats.